Honorable senyor vicepresident del Govern de la Generalitat de Catalunya i conseller de Polítiques Digital i del Territori, senyor conseller delegat de Parlem Telecom, senyores i senyors, benvinguts a la Borsa de Barcelona. És un honor per tots nosaltres rebre'ls avui a la seu de la nostra borsa. També és un plaer poder saludar a totes les persones que segueixen des de la distància aquest toc de campana amb el que celebrarem la incorporació de Parlem Telecom a BME Growth. La pandèmia ens obliga a celebrar aquest acte en un format més reduït del que és habitual i a seguir totes unes mesures de seguretat en matèria sanitària, però estic segur que per la vostra empresa, en un dia com avui, l'emoció és la mateixa. Ens il·lusiona molt poder acompanyar-vos en aquesta nova etapa. Des d'avui sou una empresa cotitzada, amb tot el que això vol dir en termes de visibilitat, en termes de reputació i d'accés als inversors. Enhorabona. La raó de ser dels mercats financers no és una altra que rebre empreses com la vostra, ajudar al finançament dels vostres projectes i també oferir a la comunitat inversora l'opció de confiar en negocis diversos i de diverses àrees d'activitat. En l'arribada de Parlem Telecom, en aquest 2021, són 3 ja les empreses que s'han estrenat a el que nosaltres col·loquialment anomenem la borsa de les pimes. És molt positiu, crec jo, que tant per al teixit empresarial com per l'economia en general, que els mercats financers aquests darrers últims mesos hagin continuat rebent noves empreses de forma contínua, malgrat la complicada situació econòmica i sanitària que hem viscut els últims mesos a causa de la Covid-19. Per nosaltres és molt important que aquest acte es celebri avui a la Borsa de Barcelona. Realment, això demostra el compromís de BME amb la ciutat i la nostra vocació per constituir-se en un centre financer de referència. Som i serem i continuarem sent un dinamitzadors de l'economia catalana. Tenim projectes com el Hub financer, que impulsem conjuntament amb Barcelona Tech City i recentment s'ha obert una oficina a la nostra ciutat de F10, la empresa incubadora i acceleradora suïssa que pertany també al Grupo SIX. L'acte d'avui també crec que simbolitza aquest compromís tant en la ciutat com en l'economia catalana. Moltes gràcies a tots i molta sort en aquesta nova etapa. Honorable senyor vicepresident, benvolgut president de la Borsa, amic i evidentment, responsable, president d'impulsar aquest projecte de Parlem que jo he viscut a més des dels seus orígens, que l'he pogut veure i per tant em fa molta il·lusió aquest acte d'avui. Mireu, Catalunya ha estat un país industrial, ho vol continuar sent, però ara també ha de ser un país digital. I ser un país digital vol dir ser un país connectat, un país, a més, amb empreses que garantitzin aquesta connectivitat. I en aquest cas en concret, amb empreses, a més, sorgides del teixit emprenedor del nostre país. Parlem Telecom porta clarament l'ADN del que és Catalunya. Una empresa, feta a casa nostra, que a més té molt present el país on és, té molt present també la identitat catalana en el seu tractament amb els seus clients a Catalunya i, per tant, Parlem Telecom representa allò que molts volem pel nostre país. Una empresa responsable, una empresa
que farà molt bona feina per portar aquest país a ser un país, com dic, un país connectat, un país de progrés del segle XXI. De fet, això no ho dic només jo. Si agafem el Financial Times, ha reconegut precisament a Parlem Telecom com una de les 200 empreses que més està creixent avui a Europa. Per tant, el que avui estem veient no és més que un premi a aquest recorregut que Parlem Telecom ha realitzat al llarg d'aquests darrers anys i que l'ha portat avui a fer un salt qualitatiu pel que fa a aquesta empresa. Per part meva, res més, perquè entenc que avui l'important és fer sonar la campana i només puc desitjar molta sort i encerts a Ernest Pérez Mas, a tot el seu equip, a tot el món de Parlem Telecom, perquè el futur que ens espera és un futur digital, és un futur de connectivitat i estic convençut que Parlem Telecom hi jugarà un paper clau i important per aquest país. Moltes gràcies i molt bon dia. Honorable vicepresident i conseller de Polítiques Digitals, secretari de Polítiques Digitals, secretari d'Empresa, president de la Borsa de Barcelona, moltes gràcies per haver vingut avui amb aquest acte. Aquest acte que vull començar amb un agraïment a tots els que sou vinguts aquí perquè, a més, és el primer acte que se celebra amb una mica de restricció, anant portant una mica bé les restriccions del Covid. No sou una cinquantena, esteu tots molt lluny, sembla que això sigui el Camp Nou i estiguem a la tribuna. Alguns no us veig, però vaja, veig la meva família, veig molts dels socis, molts dels fundadors, alguns dels que m'han acompanyat des del començament. Curiosament, Parlem Telecom va néixer el 12 de setembre del 2012 a la meva ment a Madrid, quan en una reunió amb una fira d'operadors vaig veure que hi havia una quarantena d'operadors mòbils virtuals i cap no era català. I vaig pensar, ostres, un país amb una economia tan diversificada com la nostra, que no té cap operador català, doncs algú n'hauria de posar un amb ganes, no? I en el viatge de tornada amb el tren vaig començar a escriure el pla de negoci. Quan vaig arribar a casa li vaig dir a la meva dona que volia fundar una empresa de telecomunicacions, jo que portava 15 anys treballant en multinacionals i agafant el dilluns un avió a Roma, dimarts a París, dimecres a Londres, em va dir, t'estàs equivocant, no en tens ni idea, això no anirà. Tenia raó, perquè jo no en sabia gens, així que vaig començar a buscar algun lloc, alguna posició, i vaig integrar-me a la Mobile World Capital, on vaig estar-hi un cert temps. Vaig conèixer una mica el teixit i vaig conèixer un senyor que es diu Albert Ricard, que està per aquí també. Vam fer un projecte comú amb diversos socis. No va acabar d'anar com tocava. Albert Ricard encara és soci de la companyia. I després vaig presentar el projecte un PowerPoint al Josep Maria Charri, d'Inverready, que em va dir, la primera cosa que em va dir és el que hauries de fer és comprar una companyia que es diu Masmòbil per unes poques desenes de milions d'euros. Sort que no ho vas fer, que no me la vas vendre, perquè no havien fotut res. I li vaig dir, home, jo tinc un PowerPoint, no tinc aquests diners. Després vaig anar a conèixer uns senyors de Manlleu, aquí el Joaquim Carandell, no ha pogut vindre en Joan Font de Bonpreu, els vaig explicar el projecte i amb tots dos vam aconseguir fer això. Llavors, ara comença la cotització, així que tocarem la campana i veurem d'aquí, això és com el compte enrere, no? Això és el compte enrere, ara anirem a tocar la campana i després us continuo explicant 4 coses. Molt bé, doncs la campana ja està sonant, ara començarà la cotització, veurem com va. De tota manera, vagi com vagi, els propers 2 anys tampoc no té massa interès, perquè aquest és un projecte a llarg termini.
Com us deia, un projecte a llarg termini que va començar quan vaig convèncer els senyors d'Ona Capital, també aquí l'Urol Lobo, el seu director general, perquè entressin al capital de Parlem. Jo havia fet un pla de negoci per fer una companyia amb 6 milions d'euros i em vaig trobar que en tenia 1,8. Vaig comprar la meitat d'una companyia que existia a Catalunya que es deia Fonyu i tenia un acord amb un altre operador que no ens va voler donar suport i per tant no vam sortir i em vaig trobar que havia perdut els diners del pis que ens havíem venut perquè la meva dona la vaig convèncer que un pis magnífic que havíem comprat un any abans i havíem restaurat la vaig convèncer que ens el venguéssim, em va donar suport amb això i ens vam trobar tot d'una que no tenia el pis i una part de la inversió havia fugit o tenia un risc seriós d'anar-se'n a Norris. Em va trucar el Josep Maria Charri i em va dir escolta, presentaré unes persones que podrien donar un cop de mà a sortir si encara tens aquell projecte, que sortia molt coix, menys d'un terç dels diners necessaris per tirar endavant, i em va presentar una companyia que està a punt de sortir amb una fusió al BM Growth, al MAP, anteriorment, que es deia MASmòbil, que sortia amb una altra companyia que es deia Ibercom. Doncs MASmòbil ens va donar un cop de mà per sortir, va posar també alguns diners i ens va donar tota la part operativa i vam començar amb en Rafa, que està per aquí al darrere, un enginyer de Telecos nascut al COI, que vivia a Madrid i es va estar 3 mesos a Barcelona amb mi mentre érem ell i jo, en plan startup, no era un garatge, era una oficina, però estàvem allà en plan startup preparant coses. Clar, d'aleshores ens han passat moltes coses. Han passat coses com ara que el 2014 vam fer això, l'alcalde de Barcelona va fer la primera trucada, la primera factura la vam fer el gener del 2015, 8.000 magnífics euros de facturació a clients, ara últimament facturem més de 2 milions al mes, però la primera va ser, i només fa 6 anys d'això, 8.000 euros aquell mes. Amb el suport de Bonpreu vam fer un anàlisi, un estudi de mercat, vam veure que ens estàvem equivocant i vam fer el que es diu un pivotatge estratègic, si no ne vero ben trovato, i vam decidir que els clients volien 3P, amb la qual cosa vam negociar amb Gestel, vam acabar de llançar una DSL el 2016-2017, vam fer una altra ampliació de capital per salvar la companyia. En aquesta ampliació de capital també s'hi va implicar la Conselleria d'Empresa a través d'Avança amb $1 milió amb un préstec que hem estat pagant religiosament, un préstec a tipus de mercat i que a la setmana que ve podrem amortitzar, espero, però que ens ha servit per tirar endavant la companyia. I vam fer una cosa que en aquell moment em va semblar que era important, que era fer de Parlem un projecte col·lectiu. I fer un projecte col·lectiu de país volia dir incorporar-hi socis. I per això vam obrir, a través d'una ampliació de capital d'una plataforma de microinversors, vam obrir als nostres clients la possibilitat d'esdevenir també inversors de Parlem. I això ho vam fer. Vam posar 597 socis, clients de Parlem, i això ens va donar una empenta en la difusió del missatge de la companyia. Després vam llançar la fibra òptica, hem tingut sempre el suport amb una relació de partenariat de MASmòbil i agraeixo que avui no ha pogut vindre el seu CEO, el Meinrad Spenger, però hi ha aquí el Germán López, el seu director general i membre del seu Consell d'Administració. I després hem anat creixent, i com deia el conseller, el vicepresident, hem estat o som una companyia que ha estat per 2 anys consecutius a l'índex del Financial Times, de les 200 companyies que més creixen a Europa. El 2019, finals del 2020, començaments del 2020, vam fer un pla estratègic amb 10 pilars de creixement. I per això necessitàvem una altra vegada més diners per poder sortir i emprendre aquest projecte de companyia. I encara aquest 2021 hem començat a juntar companyies i ens hem fusionat amb una companyia de la Catalunya Central, un operador telco petit, i sobretot hem incorporat l'Octavi Sánchez i el seu equip, que també són socis ara de Parlem, amb 2 companyies al País Valencià. I d'aquí 10 dies, 15 dies, llançarem una companyia amb una marca pròpia, 100% capital de Parlem, amb una marca pròpia al País Valencià, amb un perfil una mica diferent. Perquè creiem que aquest model d'operador de proximitat, que en un moment determinat era l'operadora de telecomunicacions de Catalunya, que buscava la catalanitat, la proximitat, i posar el client al centre de les operacions per comptes de les infraestructures, com feien tots els operadors, creiem que aquest model no és exclusiu d'aquest país i que ens ha de poder permetre sortir fora de casa nostra i ens ha de poder permetre també convertir-nos en projectes de futur que ara us esmentaré.
Hem vingut fins aquí, l'any passat eren 27 persones treballant a Parlem, ara som 60 de pròpies, 50 de manera indirecta i unes 40 més que hem incorporat amb les dues adquisicions. Total, són més de 150 persones treballant a Parlem. Hem sortit amb aquests... Hem tingut una ampliació de capital que vam decidir fer de 10 milions d'euros. Hem tingut una demanda de 112 milions d'euros. 112, 12 vegades la demanda. La vam ampliar a 12,5 l'ampliació de capital, per tant, una subscripció de 10 vegades. 257 socis, dels quals 235 són nous. I això ens permet ara sentar les bases d'un bon creixement. Avui he rebut molts missatges i la gent em felicitava i molta gent m'ha dit estaràs content, és una bona fita. Jo crec que això és, com diu Charango a les seves cançons, benvinguts al llarg viatge, perquè ara és quan comença de debò la capacitat de fer una companyia líder, ambiciosament gran, que tingui la capacitat de guanyar més clients que ningú a Catalunya i de reproduir aquest model d'operador virtual de proximitat europeu. I cadascuna d'aquestes paraules té el seu pes. No ens quedarem només aquí, anirem a anar molt més enllà de Catalunya, més enllà dels països catalans, més enllà de l'Estat, més enllà anirem cap a Europa. De fet, el nostre director financer ha estat fent cursos i analitzant com estan la resta de mercats d'Europa. Tenim moltes operacions corporatives damunt la taula que han aparegut, per tant, aquesta possibilitat de fer coses és important en aquest sector en què necessàriament es concentraran. Als Estats Units hi ha 3 operadors, a la Xina n'hi ha 3, al Japó n'hi ha 2, a Europa n'hi ha 80. Aquests 80 quedaran concentrats en 4 o 5, a l'estat espanyol n'hi ha 800, d'aquests 800 n'hi ha 4 de molt grans, necessàriament s'aniran concentrant, perquè a més tenim un dels mercats més competitius amb més desplegament de fibra òptica. A Catalunya, junt amb Espanya, en aquest cas, deu ser el primer o el segon, és el segon estat del món, Espanya, amb més fibra òptica per habitant. I Catalunya som al capdavant d'això. Per tant, la fibra arriba gairebé a tot arreu, amb més impulsos que ha fet ara el govern de la Generalitat per desplegar-la. I nosaltres volem desplegar fibra també. Comencem la setmana que ve amb una població a desplegar fibra. Tenim projectes per desplegar fibra a 10 poblacions més, per obrir botigues, per adquirir més companyies, per fusionar-nos-hi, per sumar gent, per executar el nostre pla de negoci, que la gent d'Inverredi també ens ha ajudat a fer, i poder-lo presentar. Vull agrair també tota la feina que ha fet l'equip per sortir a borsa. Creieu-me que ha sigut fàcil i relaxat. I això es fa perquè quan tens un bon equip les coses surten. Quan no tens un bon equip les coses no surten. I ara m'ho preguntava molta gent. Jo em veig com un president d'un club de futbol. Si tens un bon entrenador i tens uns quants jugadors bons, com el Barça, les coses surten. Si no, no. I per tant, aquest equip, la gent de Legal, de Garrigues, d'Écija, la gent d'Enbanc, de Gaesco, la gent de Nordgestión, que ens ha ajudat a sortir, tota la gent que ha format part d'aquest equip, el nostre equip intern de finances, que ha fet una feinada de por, que sempre els ha demanat més i més, que em deien que no es podien fer la data de llançament abans de Sant Joan. Som a Sant Joan i ho estem fent. També em deien que no podríem llançar una companyia a València d'aquí 15 dies, la llançarem. És a dir, podem fer moltes coses quan ens exigim, perquè, a més, a Parlem tenim un lema que jo faig servir internament, que és això que haureu vist per aquí, que és Donec Perficiam. Donec Perficiam, que en llatí significa fins al final, fins a la perfecció, fins que ens en sortim. Era més el lema de les Reials Guàrdies Catalanes del 1705. I aquest és el lema que ens persegueix sempre. Acabo signant els meus correus interns amb Donec Perficiam. Res no és impossible, ho farem, la farem gran, i per tant espero que aquest sigui avui l'inici d'un llarg viatge que ens porti a fer una companyia líder no només a Catalunya, sinó també a la resta d'Europa. Moltes gràcies per haver vingut i ara, quan acabem, us podeu sortir i anar a l'Hotel Avinguda Pales, aquí a la cantonada, girar a la dreta. Farem un petit còctel i podrem comentar les incidències del dia així un per un. Veurem la cotització de la borsa, que és una distracció més, i esperem que tot vagi bé i que d'aquí 3 o 4 anys ens trobem i puguem dir que encara tenim ganes de més Donec Perficiam. Moltes gràcies.